En aquesta presentació us vull parlar de les paraules amb G i amb J. És una explicació que també trobareu en el llibre de català, a les pàgines 106 i 107. Mireu, en alguns casos la G i la J tenen el mateix so. És el cas, per exemple, de paraules com ajuda, germà, agenda o julivert. Si us hi fixeu, sonen igual. Agenda, julivert, encara que s'escriguin amb lletres diferents. Mireu, la norma en català diu que hem d'escriure la J davant de les següents vocals. Davant de la A, com pijama o pluja, davant de la O, com monjo o jove, i davant de la U, com juliol o conjunt. D'acord? La J davant de la A, de la O i de la U. I la G l'escriurem, d'acord? Diu la norma, l'escriurem davant de la E, com gerani o gel, i davant de la I, com girar o fràgil. Sí? Ho enteneu? Molt bé. Doncs mireu, què passa amb els dígrafs TG i TJ? Si us recordeu, els dígrafs és un conjunt de dues lletres que van juntes, en aquest cas TG i TJ. Què passarà? Com ho escriurem? Doncs de la mateixa manera. Quan les lletres G i J porten una T davant, la norma és exactament la mateixa. Mireu la paraula metge, per exemple. A la paraula metge hi ha una E al final de tot. Per tant, què hem de posar? Una G. O a la paraula platja hi haurem de posar una J, perquè darrere va una A. A la paraula mitjons hi posarem una J, perquè darrere va una O. I a la paraula formatge hi posarem una G, perquè darrere hi va una E. Però hem de vigilar molt. Si les vocals canvien, també pot canviar la J o la G. I això ens pot passar quan fem el plural d'algunes paraules. Fixeu-vos en platja. Platja s'escriu amb J, d'acord? Perquè darrere va una A. Però si fem el plural, platges, hem de canviar aquesta J per una G, d'acord? Perquè darrere hi va una E. O, per exemple, la paraula mitja. La paraula mitja té una J perquè darrere va una A. En canvi, a mitges hi ha una G, perquè darrere hi va una E. Sí? Aquesta norma se segueix gairebé sempre, perquè us he d'explicar, us he de dir que hi ha algunes paraules que no segueixen aquestes normes de la G i la J que us he explicat. I com que no segueixen les normes, les hem de recordar una mica. Us he posat aquí 4 exemples de paraules que acostumem a fer servir molt i que no segueixen aquestes normes. Fixeu-vos en aquestes, per exemple. Jesús. Jesús té una E darrere de la J, però hauria d'haver una G, no? Segons la norma. El que passa és que Jesús no compleix, no segueix aquesta norma. O, per exemple, la paraula jersei tampoc no segueix aquesta norma. La paraula injecció o la paraula adjectiu. Com ho podem fer si no seguim aquestes normes? Simplement intentar recordar aquestes paraules, intentar recordar que aquestes paraules s'escriuen diferents de les normes que he explicat al principi. Què passa ara amb les paraules amb X i amb les paraules amb IX? Quan fem servir X o quan fem servir IX? Mireu, escrivim X quan es troba al principi d'una paraula, com la paraula xocolata o xoc. També quan es troben darrere d'una consonant, com cotxe o carxofa. Sí? A cotxe la X va darrere de la T i a carxofa la X va darrere de la R. O també quan van darrere d'una I, com per exemple caixa o guix. Sí? O per exemple aquí tenim la paraula xiular o xiulet. Sí? Al principi d'una paraula, xiular o xiulet. Quan escrivim IX? Doncs quan va darrere d'una vocal. Per exemple, peix, maduixa o fluixa. Escrivim IX. D'acord? No podem escriure una X sola, si no sonaria estrany. Vale? I aquí tenim, per exemple, la paraula xisclar. Xisclar com ho escriuríem? Xisclar ho escriuríem amb una X, perquè està al principi d'una paraula. Molt bé. Anem a veure ara les paraules amb IG i TX, que és allò que tenim a la pàgina 107. Mireu, el so TX és el que s'assembla més a la CH castellana. Recordeu que la CH no la fem servir mai en català, però sí en castellà. I és el que s'assembla més. Escrivim TX al principi i al mig d'una paraula. És el cas de fitxa, és el cas de caputxa, o és el cas de txec. Un txec és una persona que ve de la República Txeca, d'acord?
Diu, escrivim IG a final de paraula. A final de paraula. Mireu, desitjar. Desitjar de quina paraula ve? Ve de desig. I desig acaba amb IG. Mai amb IJ, d'acord? Sonaria molt estrany. De fet, no ho podríem escriure en català. Una paraula que acabi amb IJ. És una mica estrany. La paraula batejar ve de bateig. Bateig també acaba amb IG. Sempre escrivim IG a final de paraula, O a passejar. Passejar ve de passeig. Això també ens ho trobem en paraules com estoig, per exemple. Sí? Ho heu entès? Molt bé, doncs ara és moment de practicar-ho. Amb els exercicis que jo us he deixat escrits a la plataforma, és moment de practicar-ho.